Doncs en realitat això és una taula rodona, és a dir que una mica... Sí, però es tracta... Ressona, que sí? Ara sí. Se m'ha parat tot aquí, que em sembla que és això. Una mica es tractaria de que poguéssim parlar una mica tots, o fer una mica de debat, o poder resoldre dubtes, o en fi, es tracta d'això, no es tracta d'una conferència, però de totes maneres començaré per donar-los la paraula a ells perquè us situïn una mica des de la seva òptica o des de la seva experiència personal, què han vist o què han viscut, i a partir d'això llavors podem una mica obrir les preguntes i tot això, i el debat o com ho vulgueu dir, d'acord? Vinga, Miquel, et sembla que començar? Va, primera senyora. Ho he fet una mica paradats, però vaja, em sembla bé. Maria, la mateixa. A veure, la selecció de curs que s'ha vist relaten bastant bé tot el que he vist del terreny. És cert que només es parla del Líban, tot això que hem vist es pot extrapolar a Jordània, que també és un país que té un gran nombre de refugiats. En el cas de Turquia s'ha comentat aquí una mica el problema que representa Turquia, no només per refugiats, sinó pels europeus i per tota la zona del Pròxim Orient. I falta potser, perquè és que és molt difícil, però és una cosa que es pot donar peu a preguntar-nos a més coses i anar més enllà i anar buscant més informació. Tot el que passa a la resta de països àrabs que no estan acollint refugiats ni estan, o sigui, que estan participant de la guerra d'alguna manera, però que no estan rebent les conseqüències com poden rebre el Líban, que té un de cada 4 habitants del Líban és refugiat actualment, o Jordània, que és més petit i molt més pobre. M'ha agradat molt. Per cert, el curs m'ha agradat moltíssim perquè és realment inspirant. Només un problema de Síria o que ens arriba l'informació, sinó que tots els països del món àrab, amb poca o menys ajuda, estan una mica implicats en el que està passant ara i no només a Àsia, sinó que els camps de refugiats jo també vaig veure gent africana intentant arribar a Europa, gent del Nepal, gent de tot el món que està buscant l'oportunitat a Europa, però va haver una situació encara pitjor que la que tenim en el país. Primer de tot, us vull felicitar malauradament la història ens demostra que els governs són uns ineptes totals i absoluts, perquè el teu documental quedi atraçat en menys de 2 mesos no acabo de trobar les paraules exactes i els diria massa grossudes. No pot ser que el que tu vares documentar fa 3 mesos ara ja no sigui veritat, que il·lumini i ja no existeixi, que Europa hagi aconseguit la seva neteja ètnica a base de pagar a Grècia, mai sabrem quan, i a Turquia, per mi és una vergonya ser europeu. M'agradaria no ser-ne. Si la vergonya, a l'Europa que pertany una vegada més és capaç de girar-s'hi d'esquenes i deixar que milers i milers i milers de persones morin de fred, de gana, en els camps de refugiats o ara en els camps de concentració, perquè jo un camp de refugiats que estigui a dintre d'un campament militar no li dic camp de refugiats, és senzillament un camp de concentració. Però Europa no fa res més que va fer 20 anys enrere en Bòsnia. Els primers de tots van ser els espanyols. El govern socialista va prohibir l'entrada de refugiats bosnis en aquest país.
I jo me'n sento molt feliç de dir el que diré ara, i us pot estranyar. Jo vaig ser traficant de persones. Jo vaig entrar persones o refugiats a les comarques de Girona. Em permeto de luxe, com que ara ja no deu ser delicte, de dir que em vaig entrar més d'una vintena al portamaletes del cotxe i allà on fos. Per tant, no és nou això, no és gota nou aquesta Europa unida monetàriament, no de cap més manera. Ens estirem els cabells veient això, però ho tenim fàcil arreglar-ho. Nosaltres tenim unes eleccions d'aquí 15 dies. Qui no tingui en el seu programa una història dedicada al tema dels refugiats, els que hi ha ara i els que hi poden haver-hi, senzillament no se'l vota i a fer punyetes, i així potser no prendríem un avió. Una mica per centrar una mica el que seria realment el tema de la taula rodona. I una mica com ho veieu vosaltres. Per exemple, treballes en això, ens podries explicar una mica si hi ha algun tipus de filtre, algun tipus de... És a dir, podeu informar realment de tot, informeu determinades coses. És a dir, quines són les directrius que no rebem directrius. I això a vegades és un problema també, perquè per exemple hem de parlar d'immigrants o de refugiats, què són? Potser hauríem de començar per aclarir-nos una mica els conceptes, que això no tenim directrius normalment als mitjans. Cada mitjà és un món diferent. Jo diria que aquí a Catalunya es treballa bastant bé dins de les limitacions que tenim des de fa aproximadament uns 10 anys. Per exemple, la cobertura de la guerra de l'Iraq va ser una cobertura perfecte en el sentit que hi havia mitjans, si anava, si estava a temps. Ara en Síria ens hem trobat en tot el contrari, ens trobem que primer hi ha unes retallades econòmiques per la situació general del país que no ens permeten fer els despegaments que fèiem i a més la situació de perillositat fa que no puguem estar allà, que és on hauríem de ser per poder informar, perquè si tu no estàs en un lloc parles de rebot, de les notícies que t'arriben, del que t'expliquen, del que et volen fer crec. Llavors, això és treballar una mica cegues. Treballar precari. S'hauria de fer una distinció molt clara dels mitjans com estem fent. No és el mateix com s'està cobrint des de la ràdio, com ho cobreix la tele, com ho cobreixen els diaris. Tampoc és el mateix com es cobreix a Catalunya, està cobrint el Regne Unit o Àustria. O sigui, aquí hauríem d'anar mirant per cas per fer una valoració de com estan cobrint els mitjans tota aquesta situació. El que sí que és un denominador comú és que per problemes de personal s'han fet unes retallades importants, estem treballant amb una sabatilla i una espardenya, fem el que podem i a sobre això agreujat per la situació en aquests països que fins i tot quan tenim el vistiplau dels nostres caps per agafar i per xerrar segons on no podem entrar. Llavors, això coincide en un moment en què tots els mitjans de comunicació estem vivint com una revolució, no? Igual que vivint una revolució mediàtica que està consistint en què estem patint una transformació dels mitjans que suposo que ho veieu vosaltres, ja ens ha sortit una competència, jo diria que deslleial, perquè ens fa molt de mal i a més, des del meu punt de vista, no és professionalitzada i no és fiable, que són les xarxes socials. L'altre dia rebia un comunicat que explicava que la principal font d'informació actualment dels joves és Facebook, Twitter, YouTube. No compren diaris, no escolten la ràdio, de la televisió veuen el que els interessa, el futbol o l'entreteniment o la selva Benelux, i els que s'informen ho fan via Facebook, Twitter, YouTube. Clar, qui hi ha al darrere de tot el que es penja a les xarxes?
Hi ha vegades que sí, que hi ha professionals, hi ha mitjans autoritzats que han estat sobre el lloc, que tenen una responsabilitat envers el públic i que per tant intentaran informar de manera veraç, però moltes vegades al darrere hi ha bloggers. Qui són els bloggers? Són gent que si diuen una mentida, qui els anirà a buscar, qui els demanarà responsabilitats? I aquesta gent són els que estan informant actualment. Per tant, ens hem deixat menjar el terreny, el que sigui, per uns canals alternatius d'informació que no sempre són de fiar. A vegades sí. A vegades jo he rebut informacions i de fet tinc unes fonts a Síria que són de les que jo em nodreixo per informar cada dia més que les agències de notícies, que són gent que jo sé que estan al lloc i que el que m'estan dient és veritat i no són professionals de la informació, són això que se'n diuen periodistes ciutadans. Són gent que eren estudiants, sabaters, enginyers i que ara per la situació en què es troben fan de reporters. Llavors aquestes persones a mi m'estan informant i moltes vegades les notícies que vosaltres sentireu de Catalunya Ràdio que expliquen que no s'està respectant una treva que es va pactar abans d'ahir, jo ho sé perquè m'estan informant des d'allà. Però aquesta font és una font que jo durant mesos i mesos i mesos he anat constatant que no m'enganyava i que no la conec físicament, o sigui, és una persona a la que jo no he vist mai, però a través d'un cert canal jo he arribat amb ella i he constatat que mai m'enganya. El que em diu després ho puc comprovar per altres vies. Això ha sigut un treball de 3-4 anys, però clar, no és manera de treballar. No és manera de treballar. Perquè algun dia algú pot piratejar el seu compte i enviar-me una notícia que no sigui certa. O sigui, hauríem d'estar als llocs. No hi podem estar per les raons que us he explicat. Clar, estem treballant en precari i la informació que us donem també és precària. Malauradament. Fem el que podem i no podem fer més. El meu sí, el teu no. Això és un tema a la taula. Volia corroborar el que tu estaves dient, perquè, precisament jo he estat uns dies a Grècia, als camps de refugiats, i vaig enganxar precisament al desallotjament d'Idomeni. I llavors, els periodistes no estaven allà. Els periodistes ens trucaven, ens preguntaven i es nodrien del que els que estàvem allà podíem explicar. Hi ha gent que és alarmista, hi ha gent que dramatitza una vegada més, hi ha menys, etc. És a dir, el periodista el que ha de fer és una mica cridar tot això. És a dir, si jo realment he trobat a faltar els mitjans en el terreny i a més també ara que els camps lliures han desaparegut, tant Idomeni com BP Collcara, que eren els altres camps que estem... Però han desaparegut els camps, però no els refugiats, Això no us ho penseu que han desaparegut els refugiats i continuen sent. El que passa que ara no se'ls veurà tant, perquè ara els han tancat amb naus industrials, allunyades de la vista de la gent. Idomeni sí que els veies, és a dir, veies allà milers de tendes de campanya. Ara veus naus industrials, hi ha dins naus industrials que estan ballades per l'exèrcit i que no deixen entrar ni els voluntaris ni els periodistes. Per tant, estan invisibilitzant el problema, el qual no vol dir que no hi hagin els refugiats. A dintre estan els refugiats. I llavors crec que els periodistes haurien de fer una feina de demanar autorització per entrar i... No ens la donen. Perquè si això no es visibilitza, si això no es visibilitza, malament. Després una altra petita cosa, no utilitzar el debat, ni molt menys una altra petita cosa, però també em va cridar molt l'atenció, i és durant aquests dies, que m'apropi més, durant aquests dies que vaig estar allà també va passar una cosa curiosa, que és que un missatge de veu, que a més havia enviat a la meva companya directa durant aquests dies que vaig estar allà, que ella l'havia enviat a la seva família en un moment en què va haver-hi que la policia grega va intervenir en el camp d'Idomeni per dissoldre un aldarull i va utilitzar gasos lacrimògens i tal, i aquesta meva companya va enviar aquest missatge de veu al seu marit i tal, i aquest missatge de veu, això sí que es va difondre després, o sigui, va haver-hi, perquè la sensació que teníem allà, és, home, com era uno de los nuestros, doncs ara ho difonem, però quan avui mateix a mi m'ha arribat fotografies i tal d'una agressió en un cotxe
a uns refugiats que estaven passejant a prop del camp. No sé si els mitjans tindran aquesta agressió, però si era un dels nostres, és a dir, si era una voluntària que estava allà i tal, els mitjans sí que van difondre, no sé. Vull dir, plantejo aquestes coses per entrar en els En aquest cas concret que recordo l'àudio que es va fer viral, a més, va ser per l'espectacularitat de l'àudio en si, perquè la noia era molt espectacular. Jo personalment aquest àudio potser no l'hauria difós tal com es va difondre, per una raó. Primer, la nostra obligació com a periodistes és donar sempre les dues versions, la de la persona que acusa i la de la persona que es defensa. Quan només donem una versió, no estem fent bé la nostra feina. Si aquesta persona estava acusant d'uns excessos o el que sigui, nosaltres havíem d'haver parlat també amb el cap de policia local o qui fos, que donés la seva versió. Per tant, aquí vam donar el 50% de la història. Sí que és cert que també era per l'espectacularitat, com deia, de l'àudio, que últimament estem caient molt amb això. La gent està tan cansada des de fa 5 anys de sentir parlar de la guerra de Síria que li entra per aquí i surt per allà. I fa 5 anys, pràcticament, que jo vaig anar al primer camp de refugiats a Turquia i vaig fer una sèrie de reportatges, no van tenir pràcticament ressò, com jo o molts altres companys, fins que el problema ens ha arribat a Europa i ara el patim. I en parlem perquè estan a Grècia i els tenim a prop, però potser si estiguéssim una mica més lluny tampoc no en parlaríem. A Grècia, de fet, n'hi ha ara en aquest moment 50.000. A Turquia n'hi ha... Turquia més d'1 milió. Exacte, més d'1 milió. A Líban, 300.000, em sembla. És el 25% de la població. És a dir, parlem dels de Grècia. Però, bueno... Perdoneu, parlem dels de Grècia i ja ens vindran per baix, perquè un que hem tancat el corredor dels Balcans, ara intenten venir per Líbia, que a més és un recorregut perillosíssim. Però clar, que el tenim més a prop d'Espanya. De fet, Líbia de Malta està res, i Malta d'Espanya, o sigui, aniran cap a Itàlia, perquè la seva intenció és anar cap a Alemanya, però pot ser que es desviïn cap al Marroc, que de fet Espanya amb el Marroc també està tenint convenis per evitar i que allà facin un tap com va fer Turquia en el seu moment. És que el problema, fins que no truca a la porta, fins que no el tens tu, no te'n preocupes. Sí, és un problema molt trist, és dramàtic, però fins que no toca el rebre no ets conscient. I així tot sembla que ens està tocant el rebre i no estem reaccionant. Jo, malgrat que aquesta vegada, aquesta història m'agafa perquè si la meva salut m'ho permetés i seria dintre, estic absolutament d'acord amb el que deia la Mariala. Informem molt malament, però informem malament perquè no es pot informar d'una altra manera, perquè ja no és qüestió a vegades de jugar-s'hi una mica al físic i veure què passarà, és que no, si t'atreveixes a entrar en un camp que t'acaben de prohibir que hi entris, és que acabaràs a la garjola i acabaràs per molt de dies. I et confiscaran el material amb el qual no tens un servei de res. Tot el material. Llavors, clar que informem malament. I quan passen coses com aquest tall de veu que acabava dient ens estan assassinant, un té el mort de l'endemà. No hi va haver cap. Ho sento molt, però jo aquell tall de veu no l'hagués passat mai, i menys un mitjà com Catalunya Ràdio. Ho sento molt. No. Ara us explicaré més d'aquest tall de veu, perquè el que era la meva companya la compartia llit costat per costat. És a dir, arrel d'aquest tall de veu, la nena com jo estem convençudes que, és a dir, el desallotjament d'Idomeni era una cosa que estava vista i cantada i prevista, que havia de passar. El desallotjament, els voltants que estàvem allà ho vam muntar 2 o 3 dies abans perquè van començar el setge, diguéssim, no deixar entrar menjar, perquè és el que volia dissuadir a la gent que marxés, no feia la força, i per tant la manera de fer-ho era fer aquest setge i tal. Però arrel del tall de veu, especialment els voluntaris espanyols van ser els que van tindre més dificultats per entrar, i la policia grega ens va dir, ens deien això, és que vosaltres d'una cosa així la feu així grossa. I això era arrel del tall de veu. Sí, però... A ells els havia arribat
i tal, no? Diguéssim que es havia magnificat molt el tema d'aquesta... Sí, que havia sigut una acció de la policia, realment una acció que penso que molt poc encertada, evidentment, però que per ells consideraven que es havia magnificat molt els mitjans espanyols i per tant rebutjaven molt l'entrar al organisme. El que passa és que aquí hi ha de fer un parèntesi. Moltes vegades, i aquest va ser un cas, que per això deia jo potser no l'hauria donat, però el vam haver de donar. És una contradicció, però ara l'explicaré. Si una cosa es fa viral i jo l'ignoro, sembla que no me n'estic assabentant. I menys si t'ha arribat a les 8 i 10 del matí i en el moment que, diguem-ho així de clar, també ha arribat a RAC1. Clar. Llavors, el problema està en Perquè aquell ho diu i tu no ho dius. Si nosaltres no ens n'haguéssim fet ressò, hauríem quedat una mica com que no ens n'entenem de res. Estic absolutament d'acord amb tu, perquè al llarg de molts anys m'ha passat aquest tema, no perquè m'agafo, però és això, que quan pots decidir és quan tens temps per decidir. A mi, de Sarajevo, m'havien fet arribar vídeos en aquell moment que quan el mirava i deia, això què faig? Perquè clar, jo no ho he vist, aquests assassinats. Sé qui són, però jo no els he vist. I si no els he vist, no puc donar fe. I si no puc donar fe, no existeix, per mi. Si el periodista no em pot donar fe, ni que sigui com el cas que tu expliques del teu contacte, que potser jo no, si no em pots donar fe, jo crec que no es pot explicar i faig aquesta reflexió. La cinta aquella, aquell tall de veu, acaba dient ens estan assassinant. L'endemà no hi havia cap mort, per tant, no estaven assassinant a ningú. Però llavors el problema jo no el centralitzaria tant en un mitjà, sinó en la professió periodística en general, que potser estem treballant amb un mètode, o forçats per les circumstàncies, que potser nosaltres hem de fer ara una autocrítica i parar un moment i tornar a replantejar les coses. El que passa és que també és veritat que tenim el que deia les xarxes. Si aquest tall de veu jo no el dono però està sortint per tot arreu, el mal està fet igualment. Sí, això per descomptat, i a més, tu ara dius que era la teva companya de llit, però va durar una setmana, va durar una setmana que ni Déu sabia qui havia gravat allò. Llavors, quina coherència té. I l'Albert, que és més jove, tots vosaltres com ho veu, això de les xarxes socials? Jo crec que potser té una altra acció. Les xarxes socials també són un bon recurs si l'utilitzes adequadament. És un més a més als informatius de les televisions i les ràdios. Però responent a la pregunta que havies fet de si s'està informant bé, deixant de banda les dificultats per cobrir territoris o per les retallades o el que sigui, el que crec jo és que ens arriba la informació la que és molt evident. O sigui, quan el problema ha esclatat, llavors és quan se'n fa ressò. Però mentre el problema s'està creant i mentre està pujant l'espuma, ningú en parla. Només quan s'ha tallat el problema és llavors quan ens arriba la informació. O és informació enviada d'aquesta manera, a través de xarxes socials o una mica a les espatlles de les seguretats, o ens arriba això que acabo de dir, quan és algo molt evident i no se'ns expliquen sobre els efectes secundaris dels problemes, com poden ser els tràfics de menors o els pactes entre Europa i Turquia i el que pot repercutir fer un pacte com aquest. És a dir, només el que és més evident, però trobo a faltar més informació de com s'arriba amb aquestes situacions o com repercuteixen, que se'n pot derivar d'un problema com aquest. En aquest sentit, per exemple, ja us pregunto a tots, per exemple, suposo que molts de vosaltres heu vist aquesta setmana el documental que va passar a TV3 el dimarts sobre Idomeni, precisament, sobre el camp de refugiats d'Idomeni. Va passar en un moment en què el camp ja havia desaparegut
però era un documental llarg, durava més d'una hora. My Friend. My Friend, exacte. Bé, en aquest sentit, aquest documental pretenia, suposo, donar més informació del que és una escolta notícia que surt en un telediari que dura potser 30 segons o una notícia dura poquet, en un telediari. En canvi, el documental té molt més recorregut, pot explicar molt més, etc. Llavors, una mica, suposo que... No, i està molt bé per donar veu als protagonistes d'aquesta història, que no som nosaltres, són aquesta gent, els refugiats, els immigrants, que pocs cops se'ls dona veu i es poden esplaiar i fer arribar el seu missatge a altres parts del món. I documentals com aquest, jo el meu no vaig poder entrevistar cap refugiat, o perquè no ens enteníem, o perquè no volien ser gravats, o pel que sigui, però vull dir, si hi ha l'oportunitat de que un refugiat o algú que estigui implicat realment en aquest problema pugui donar el seu missatge al món, doncs tot això que hi guanyem. Sabem quina és la seva real situació, explicada per ell i no per un mitjà del territori, i ell també jo crec que ha de ser una via d'escapament i desfogar-se i poder explicar com es sent. Jo volia fer un apunt amb una cosa que acaba de dir ell, que potser falta informació sobre els motius de tot plegat, del context, contextualitzar una mica, aprofundir. Tenim un problema els periodistes, o almenys jo puc parlar per la meva casa, que intentem fer-ho el millor possible, fins i tot en les circumstàncies actuals, perquè, per exemple, ahir domeni, el reportatge My Friends es veia com uns companys meus d'un programa, havien estat aquells dies allà també. Moltes vegades fem informació d'aquest estil, per exemple, a Catalunya Ràdio tenim, a Catalunya Informació concretament, un espai que es diu Mapamundi, que surt els dimarts, que tracta només d'aquests temes, en profunditat. Malauradament, quan nosaltres mirem les audiències, perquè esclar, nosaltres hem d'oferir el que la gent ens demana, no podem fer... Com a servei públic sí que hem de donar més del que ens demanen, però sí que hem de tenir en compte què és el que la gent espera de nosaltres, perquè si no els avorrirem i canviaran de canal. Aquest programa és un programa molt treballat, es fa consciència, s'intenta tocar tots aquests temes, explicar-los bé amb especialistes, i quan mirem les audiències té una certa audiència, però n'hauria de tenir molta més des del meu punt de vista. Què passa? Que potser també és el públic el que s'ha d'interessar per aquestes coses i ens ha d'obligar a nosaltres, no només a Catalunya Ràdio, sinó als altres mitjans, a que facin més, que informin millor. És la societat en general la que també ens ha d'empènyer a nosaltres. Perquè, per exemple, demà hi ha una manifestació, crec que a Barcelona a la tarda, per demanar que s'obrin les fronteres i es deixi passar la gent. Jo cada vegada que he anat a una d'aquestes manifestacions he vist molt poca gent. La manifestació que es va fer contra la guerra d'Iraq va ser multitudinària. Per la guerra de Síria no s'ha fet cap. No sé què ens està passant. Si és que ja tenim prou problemes a casa, amb arribar a final de mes, amb tot plegat, o que estem esgotats de veure que hi ha tantes coses que no funcionen, que ja estem rendits, no? Ens hem rendit una mica. Llavors no és només... Assumeixo la part del culpa dels mitjans de comunicació. No ho fem 100% bé, ho podríem fer millor, les circumstàncies no són propícies, nosaltres també fallem, ens equivoquem a vegades, ens deixem arrossegar pel que surt a les xarxes, però sobretot jo crec que és un problema de tots plegats, no només dels mitjans de comunicació, no només dels polítics, que també la tenen, perquè jo estic veient que al Canadà s'estan emportant 20.000 refugiats en una setmana i que aquí n'han arribat 100 i pico i amb prou feines, i que fins al papa de Roma se n'han endut més en un dia. O sigui, no és només culpa dels polítics, no és només culpa dels mitjans, no és només culpa d'aquest senyor, és un problema de tots, i tots estem fallant d'alguna manera, no? Crec. D'acord amb tu, jo respecte al documental My Friend i tinc una crítica molt grossa, i no és dels periodistes, és de les direccions, perquè amb els calés que es gasten en despatxos n'hi hauria per enviar 3 vegades més periodistes al camp d'Idomènic on tocava, que era quan hi havia 1 metre de neu. Comencem per aquí. Ara, respecte a la feina dels periodistes, xapó, com a persones. I el per què
d'aquesta espècie de desídia jo tampoc l'acabo d'entendre, perquè en certs moments, i depèn d'on són els refugiats o l'altre, sortim d'una manera, sortim de l'altra. Amb la guerra d'Iraq, bàsicament perquè es tractava, crec, d'anar contra els Estats Units. Però després hi ha l'altra part, com molt bé dius, per què el programa de la Rita Marcoa s'ha anat a fer punyetes, perquè no hi havia audiències. El programa Solidaris Solidaris. continua, eh? Continua. Sí, sí. El que passa és que, no, en aquest cas he d'aclarir que la Rita Marcoa, diguéssim, ha passat a fer funcions executives, ja no presenta el programa continua però amb un altre director, que és l'Adrià Bas. Jo que vaig despistar. No es pot estar al cas de tot. No és estrany, però vull dir que no hi ha... Tu demà fas la prova al vespre, fas una tertúlia sobre el tema refugiats i segurament que et surt un grapat de gent dient que informeu poc i tu agafes els retalls de tots els diaris del dia i dius, vostè ha llegit tot això avui? Ah, no, clar, és que si et quedes llegint i ara entraré a casa meu al punt, doncs tindràs una certa informació perquè tenim el límit que tenim, però segurament que si t'entretens a llegir ni que siguin el cafè, 4 diaris al punt, el País, el Mundo, l'ABC i no sé què més, segurament que tindràs una informació molt més variada i que la tindràs força versemblant. Però també has de tenir tu les ganes de voler-te informar. No n'hi ha prou en mirar TV3 al vespre i ja estem. Segurament que si t'entretens en mirar 5-10 minuts d'altres canals que tenen més corresponsalies a l'estranger, més grosses i no sé què més, la informació que tindràs serà més veraç que no l'altra en què t'hagis quedat amb un sol. I no és amb el tema dels refugiats, és amb moltes més coses. Si tu vols tenir l'aproximació a la veritat, és tu que tu has de fer-ho i t'has de buscar la informació aquesta, no en quedar-te que te posin el pinganillo a l'orella i t'ho expliquin tot en 5 minuts i dius, au, i ja estic informat per tot el dia. No, també hi has de posar-hi ganes per voler-ho saber i jo crec que el conjunt acaben informant prou bé, malgrat que hores d'ara el País no es gastaria mai un duro en enviar un corresponsal a Síria i que s'hi estigués 3 mesos. No, el problema, a veure, jo amb això discrepo. Sí que ho hem fet, per exemple, jo el setembre de l'any passat estava a l'entrada dels refugiats d'Hongria amb Sèrbia, o sigui, ho hem cobert des del principi, a Idomeni també hi vam estar, però aquí tenim un problema. Si això és una cosa puntual, com poden ser els mundials de futbol o l'Eurocopa, dura un temps limitat. Podem desplegar un equip i estem allà des del primer dia fins al final. Però és que això fa 5 anys que dura. Llavors ens anem nosaltres votant també la nostra resistència, no només econòmica, sinó humana. Arriba un moment que ja no tens gent per enviar. Un torna, ve després d'un mes d'estar allà, llavors si tornes a enviar a una altra persona, queda coixa la redacció. O sigui, el problema és tan gros i tan llarg que sobre el terreny no podem estar al 100% del temps, sinó en moments puntuals, en puntes de crisis o que per recursos humans i econòmics ens ho podem permetre. Llavors anem fent el que podem. Per això jo deia abans, fem el que podem i encara... No és per disculpar-me, no és per justificar-me, però és que és la realitat. No és per desídia, no és per falta de ganes. A Síria... Doncs això és estupend. Doncs no fa massa, A Síria, per exemple, hem intentat entrar-hi. Primer no se'ns va autoritzar, ho vam intentar. Després, per raons òbvies, hem desistit. O sigui, no hi ha cap periodista amb 2 dits de front ni cap mitjà una mica responsable que enviï ningú allà perquè saps el que passarà. Jo tinc companys que els han decapitat, d'altres que han estat un any segrestats, uns altres han estat 6 mesos. Clar, això ja arriba un moment que dius, per anar a Síria i que no pugui informar, no em serveix de res anar-hi, m'estic arriscant totalment. En el moment que jo entro en un país, o on sigui, i no em puc bellugar de l'hotel, no serveix de res que jo estiguin allà. És llançar els diners, el temps i a sobre perill per mi. Per tant,
a Síria ens agradaria ser-hi, i hem anat fa poc a Damasc, que vam enviar el corresponsal de Moscou, perquè des de Moscou s'organitzava el que jo en dic un viatge turístic, perquè ens porten de la maneta, ens ensenyen el que ells volen, però nosaltres ho aprofitem. Empotrats dintre la maneta. Empotrats. Però clar, quan ja és l'única opció que et queda per entrar en un país, ho hem d'aprofitar, perquè almenys ens acostem una mica a la realitat. I de les diferents fotografies que podríem obtenir, almenys en tenim una, i aquí el meu company de Moscou va fer un treball excel·lent, ho he de dir públicament, el Manel Elias, perquè fer les cròniques que ell feia amb la meitat de la fotografia i que ell digués la veritat era molt difícil. I fer posar els coronels de color vermell. Ho va aconseguir. Però les limitacions d'ell eren molt grans, perquè ell anava amb els que li volien vendre el seu argument, no? I ell no podia desdir-los, perquè només tenia la versió oficial, però ell mirava a veure què podia portar per fer el contrapès, el que dèiem abans, les dues versions. Llavors ell deia, sí, em diuen que tot va bé, però no em deixen parlar amb la gent. És molt difícil treballar d'aquesta manera. I potser, en el fons, és perquè el tema de Síria en aquest cas és tan complex i tan complicat que ningú està dient la veritat, ningú ho diu tot i ningú té raó. Els únics que tenen raó són aquests pobres desgraciats, que és una generació o dues perdudes, si no tres, perquè jo el tema de Síria no el vaig arreglar abans de 5 o 10 anys, ni molt menys. Iraq portem arrossegant només de 10 anys. Una generació perduda, un país arruïnat, i ara el problema el tenim a casa. Perquè tota aquesta gent que estan venint se'ls ha, no d'acollir, se'ls ha d'integrar. No venen per 2 dies, crec jo, perquè no podran tornar a casa seva. Per tant, no els hem d'acollir, els hem d'integrar, els hem de fer nostres, han de ser els nostres veïns, no els nostres convidats. I moltes d'aquestes persones venen amb traumes psicològics, amb una preparació acadèmica que s'ha truncat, amb problemes físics i mentals, però físics també, perquè hi ha molta gent mutilada, gent que necessitarà tractament de per vida, i tot això ens estem trobant, per exemple, estem parlant dels camps d'internament, però no estem parlant de Calais ni de Dunkerque. En allà pràcticament el 100% dels infants han estat violats o abusats sexualment. Ho va dir el director general d'UNICEF, m'ho va dir divendres que li vaig fer una entrevista, em va dir pràcticament el 100%, tots els nens que hem entrevistat en les últimes setmanes o els últims mesos a Calais han rebut abusos sexuals. Què vol dir això? Doncs estàs creant una generació de persones amb unes ferides psicològiques. I això s'ha de remuntar. Com ho remuntes? I aquestes persones segurament es quedaran aquí per 5 o 10 anys, si no per sempre. Clar, hem perdut 5 anys i ara tornem a badar. I amb això potser els mitjans de comunicació també badem. Hem informat idòmeni, però a Calais hi hem anat una vegada. Però és que no donem abast. O sigui, la cosa és tan grossa que és que ens falten mans. No donem abast. I sento que pot sonar disculpa o excusa barata, però és que ens trobem amb això. Us en recordeu que fa 3 mesos que va sortir la notícia que hi havia 10.000 nens desapareguts? Quan es va començar, primer no es pot parlar de nens amb nens que en aquest país als 16 anys són quasi biomes, perquè s'han hagut de buscar la vida des que en tenien 7, i la segona part, que es va començar a investigar i aquí es va parar i aquí es va quedar per això, per aquesta raó, perquè no hi ha risc per tenir-hi un mes o un mes i mig una persona sobre el terreny intentant averiguar-ho, estava passant, i molts se temen, que el tràfic d'òrgans humans dels nens havia tornat a començar, igual que un que s'havia acabat, a la que jo sí que ho puc dir-ho i en veu alta, perquè ho sé com va funcionar a la guerra de Bòsnia. A la guerra de Bòsnia es van treure nens de Sarajevo per portar-los a colònies a Europa i es quedaven a Itàlia amb un matadell. És molt dur, però és així. I en aquest cas es va començar a averiguar i semblava que la màfia italiana hi tornava a ser darrere. Però que no hi ha hagut prou mitjans per dedicar-hi 3-4 persones durant setmanes i setmanes, doncs la cosa s'ha anat quedant així, que pensem que havien sortit, però els números
no els hi han acabat de sortir mai. Total, que els nens al cap de 3 mesos continuen desapareguts. Però aquí jo no crec que sigui el periodista el que falla. Està fallant una mica tota la societat en si, que a més s'estima més llegir altres coses que pas això. De fet, al Líban hi ha clíniques de tràfic d'òrgans i el que és pitjor, voluntaris. O sigui, gent que per sobreviure es ven un ronyó, van a aquella clínica, un refugiat sirià, van allà i diu quan em pagues pel meu ronyó? I aquell ronyó doncs se'n va a Israel o a Aràbia Saudita i amb allò doncs menja la família o es paguen el viatge cap a Grècia. El viatge cap a la mort. Vull dir que pleguem, no, perquè si no estem posant molt negres. Sí, el que estaria bé veure és que obrim la llum, sisplau, aquí una mica per... Està oberta? Ah, no feu res. I que podeu que participeu. Els que estiguem, que vulguin parlar, que vingui aquí davant. No, ja. Si us sentim, no tenim prou. Si realment estem pintant un panorama molt negre, però és que em sembla que amagar la veritat tampoc no és útil. No, jo el que penso és que... Aquí ha de va. Em sembla important que has dit que és això de... Els mitjans públics que no tenen res amb les audiències. Vull dir... I esclar, aquí mirem altres coses, ens interessem altres coses, que fan que ens interessin altres coses. És a dir, tu has dit, la manifestació de demà hi haurà poca gent, esclar, hi haurà poca gent. En canvi, quan m'interessa que hi hagi molta gent a les 11 de setembre és que ens bombardegen amb aquest tema. Hi ha temes que ens bombardegen, els mitjans ens bombardegen, i hi ha temes que es tapen. Francament, jo penso que hi ha temes que es tapen. El de la frontera sud d'Espanya, per exemple. El de la tanca de Ceuta i Melilla, per exemple, és una de les altres coses que és per a part, si la vius en directe, si la veus en directe. I això ho tenim encara més a prop que el de Grècia, encara més a prop. Per exemple, i també hi ha mort molta gent intentant alçar, etc. Aquí sí que jo puc dir que tinc companys de Madrid que m'han dit que els seus respectius mitjans tenen instruccions de segons que no toquen. De no tocar-ho. Aquesta setmana que ve arribaran 200 refugiats. Per què? Perquè és la setmana de la campanya electoral. Arribaran aquesta setmana 200 refugiats de Grècia. Ho he sentit a Espanya. Arribaran a Espanya. Perquè aquí no ens en deixaran arribar ni un. No ho sé, Catalunya... Fins ara la majoria els han enviat cap aquí. No ho sé. Però ara els distribueixen per altres Però no sé on arriben exactament. Però no arriben 200 perquè estem en campanya electoral aquesta setmana. Vull dir, quants mesos fa que tenim assignat una quota de no sé quants, de 16.000 o de 20.000 refugiats i va arribar a l'Osman, que eren amb paràlisi cerebral, que sí, que també es va fer el ressò d'allò. I el senyor que van fer caure allà a Hongria. El senyor que van fer caure a Hongria. És entrada al futbol. El senyor periodista va fer caure aquest senyor. I també aquesta setmana sí, tindrem uns quants. També és veritat que ells no volen venir a Espanya, El que veiem als reportatges, volen Alemanya. Primera perquè Alemanya ha sigut el país que més ha acollit. És el que, amb xifres absolutes és el que més, amb xifres relatives és Suècia, però en absolutes és Alemanya. Però a veure, la gent vol anar a Alemanya, almenys per el que jo he vist allà, o sigui, en els camps, el que hi ha són molts nens i moltes dones, molts, però molts, I moltes vegades els germans. Les xarxes socials, si no us acrediten els mitjans, no creus que és bo que hi hagi una contrainformació? Sempre quan tu com a fas el teu filtre, no? Has de saber que allò, a dia d'avui que estem tan bombardejats d'informació que ens arriba per tot arreu, no tampoc ens podem quedar amb la versió oficial, perquè des dels mitjans oficials, com mateixa ho has dit, o com nosaltres que heu estat allà, ens arriba la informació des dels canals oficials, que és la que ens arriba. Llavors també les xarxes socials donen accés a altre tipus d'informació que poder en el ciutadà, el govern o la versió oficial no interessa que ens arribi, no sé, és una pregunta. Sí, no, és que són útils, per això ja deia, jo em nodreixo moltes vegades d'aquest informador que tinc a dintre Síria, que pertany a l'Observatori Sirià de Drets Humans, per tant, té un certificat d'autenticitat per mi, que abans de fer-li cas he estat 3 anys constatant que tot el que em deia era veritat, i a partir del 4è any ha sigut quan he començat a utilitzar la informació que em passava, però durant 3 anys
l'he sotmès a proves. I és xarxa social, i és una persona que jo no he vist mai a la vida, però que m'informa des d'allà dintre. Llavors, sí que hi ha gent que està fent un servei útil. Tots els periodistes ciutadans de Síria que ens envien imatges de massacres, l'anomenat César, que era un fotògraf de l'exèrcit, tota aquesta gent és molt útil, perquè estan documentant una realitat. Però has d'anar molt en compte perquè entremig de tant de soroll hi pot haver molta brossa també. Clar, són gent primer que no estan preparats. Abans dèiem del tall aquell que es va fer viral. La persona que va gravar aquell tall de veu no tenia cap mala intenció d'alarmar excessivament i de fer un gran espectacle, però per el seu desconeixement de com s'utilitzen les eines de comunicació és precisament el que va aconseguir. I a l'aconseguir tot aquell ressò ens va arrossegar tots i fins i tot els que no volien, però clar, no teníem més remei que una cosa que està passant no la podem obviar. Llavors, el problema està en si tu t'operes amb un metge que té un títol reconegut o amb un que diu ser metge però que no té el títol. Amb qui t'operaries? Jo, francament, vaig al que està en una clínica reconeguda, que té un certificat de la Generalitat. No me'n vaig a un que està en una clínica que és clandestina, que no veig el títol per enlloc i que em diu que sí, que ell té el títol de cirurgià amb el que sigui. Llavors, jo comparo això una mica amb el que ens està passant amb les xarxes socials. Sí que hi ha molta font d'informació molt bona i que te la pots creure, però també hi ha molta gent que està intoxicant a través de les xarxes socials. I un exemple que us puc posar, que el vaig viure ahir mateix. Hi ha una organització, una ONG, que va néixer a Síria fa 3 anys, que es diuen els Cascos Blancs. Aquesta gent es dediquen, són civils, tots voluntaris, de tots els àmbits de la societat, des d'estudiants, metges, sabaters, que es van començar a organitzar a la ciutat d'Idlib per quan hi havia un bombardeig, ser els primers a arribar al lloc a socórrer les víctimes. Perquè, esclar, com que ja no tenen ni metges ni res, doncs algú ha d'anar a buscar la gent que està sota les runes. Aquesta gent han anat creixent durant aquests anys i ara hi ha aproximadament uns 2.000 voluntaris a diferents poblacions, no només a Idlib, també hi ha a Alep, hi ha a Daraa, a diferents llocs. Han aconseguit bastanta fama i fins i tot fa 15 dies els van donar un premi humanitari als Estats Units. Doncs automàticament han començat a sorgir des d'Austràlia una bloguera que assegura que aquesta ONG dels Cascos Blaus en realitat són un servei d'espionatge. Aquesta gent, que jo no dubto que entre ells hi hagi alguna espia i alguna persona de les que jo no podria tenir a la família, però jo estic segura que el 80% de la gent, si no més, que treballa en aquesta ONG són gent com cal. Segur que se'ls ha infiltrat algú, seguríssim, perquè Síria funciona tot així. Però desprestigiar tota l'ONG amb un blog o amb un tuit o amb unes afirmacions que no aporten cap prova, que no estan firmades per cap mitjà, que no hi ha ningú que es responsabilitzi al darrere d'aquesta veracitat i que pugui donar comptes públicament que allò que està dient és veritat, és perillosíssim, i això està passant. I els estan desprestigiant a les xarxes dient que si són espies, que si estan pagats pels Estats Units o pel Regne Unit. I aquesta gent viuen de donacions. Que segur que hi ha hagut algun altre poder que s'ha infiltrat a l'organització, perquè tot es passa. Però jo dubto i no vull desqualificar el tot per una part, suposant que hi sigui, que jo tampoc ho tinc constatat. Llavors, el problema és aquest. No és perquè jo estudiï 5 anys de carrera, no és perquè porti 30 anys treballant en un mitjà, és perquè si jo dic una mentida, em caurà el pèl. Perdré la feina, no em podré trobar en un altre lloc, per tant, si jo cometo algun error, sempre serà involuntari, perquè m'he jugat tot el que he estat fent durant 30 anys. Les persones que via xarxes socials estan emetent informació no tenen res a perdre. Si és bona, estupendo, però si s'equivoquen, és igual, ningú vindrà a demanar comptes. Llavors, aquest és un problema que tenim. Evidentment, les xarxes socials són molt útils i ens estan ajudant moltíssim, però també són un perill perquè tothom pot entrar i dir que aquest senyor medeix 2 metres i ja està, i es queda tan pla. I com el persegueixes i dius, escolti, que vostè ha dit una mentida flagrant, no? És un problema greu que tenim, nosaltres com a professionals de la informació i vosaltres com a persones que heu de ser ben informades. Tornant a Síria, al començament, crec que tots recordarem més o menys
unes fotos que van estar corrent només per les xarxes. Cap diari no va publicar una fosa comú on tu, si ho sabies mirar una mica, començaves a mirar i veies que els cossos estaven repetits fins a arribar a l'infinit. Aquella foto era falsa, amb una fosa comú de 3 o 4 persones o 5, que ja és prou greu, però n'hi havia foto de 500. I aquella foto no va passar mai, sortosament, cap filtre dels mitjans de comunicació, però sí que al cap d'un any encara continuava o continua de tant en tant sortint pel Facebook i pel Twitter. I és una foto que és absolutament falsa, tota ella, menys els 3 primers o els 5 primers cadàvers. Per tant, amb això, com diu la Marialba, s'hi ha d'anar molt i molt al tanto qui diu la notícia. Jo almenys, el meu sistema, tant en Face com amb el Twitter, has llegit una cosa i que te sona una mica més, fins que no l'has llegida per 3 bandes diferents i per 3 mitjans diferents, dius, per si de cas, ho deixarem estar a la reserva 7 o 8 dies. I així tothom en colen alguna. El Mundo va publicar una fotografia que també se suposava que era d'una massacre siriana i era una foto presa a Palestina 2 anys abans. O sigui, a vegades també ens enganyen. Mira, ens ha quedat un gol. M'han dit els talles, dic, home, no, que estan dient coses molt interessants. A veure, felicitats per totes aquestes jornades, felicitats també pel documental del que era Europa. Penso que val molt la pena escoltar tot el que ens han dit aquests voluntaris i amb tot el que heu dit. I a veure, totes les persones que estem aquí, penso que estem nosaltres precisament molt sensibilitzades amb el tema. I jo el que em passa i el que ens passa a tots és aquesta impotència que sentim i aquesta impotència que també que veig que sentiu també com a periodistes. El fet de no poder estar tot arreu, el fet de no poder explicar les coses com toquen, el fet de com em sento, que no ho sé, és una mica la sensació aquesta que som unes ovelletes que ens fan anar per un camí que d'alguna manera interessa a gent que no sabem ni on són ni qui ens manen i que crec moltes vegades que ja els va bé que les coses estiguin com estiguin. En Miquel ha dit que on ara estan els refugiats són camps de concentració. Jo amb la Dolors li deia que potser algun dia hi fotran una bomba perquè aquesta gent està fent nosa, que és el que d'alguna manera ens estan demostrant. Jo no sé fins a quin punt nosaltres, a segons qui, també en algun moment els hi podem arribar a fer nosa. I crec que aquestes coses que estem tirant aquí amb la nostra voluntat de voler canviar, de voler fer públic, de voler ser bons professionals de la informació perquè la gent se n'assabenti, perquè la gent faci, perquè la gent digui, penso que si no hi fóssim malament rai, perquè només això pot fer canviar, crec jo, que les decisions d'aquests polítics que ara ens governen puguin ser unes altres. I no cal parlar de Turquia i amb el reportatge que hem vist del que a Europa queda ben clar qui hi ha a Turquia per tot el que s'ha comentat i el que sabem, és dir que no anem per bon camí, no anem per bon camí. I és molt greu perquè les xenofòbies estan pujant i és molt greu perquè sembla que no recordem res del que ha passat. I l'altre dia, parlant amb un veí de casa, jo em vaig escandalitzar perquè reportatges com el que hem vist i el Mindfriend i tot plegat, convé que la gent els vegi però que també s'entenguin, perquè només es veuen les fotos que comentava ella d'aquests nois, aquells homes, aquests que són la por i que ens portaran aquí, vés a saber què, i ens treuen el pa de tots i que millor que es quedin a casa seva i que no entens, Carme, que aquesta gent què vols que vinguin a fer aquí, que no podem obrir fronteres, que no es pot obrir res. I aquest també és un missatge que la gent té, i més dels que ens pensem.
Per això aquests reportatges penso que a vegades no es veuen, vull dir que hi és. I és una lluita, penso, i ja en paro de xerrar, però és una lluita que també hem de tenir entre nosaltres, de dir, escolteu, tot això que està passant és que demà ens hi podem trobar ser refugiats nosaltres, és que ens hi podem trobar. I aquesta impotència, a mi, me'n vaig a dormir i a vegades m'ofego, no em deixa respirar. I jo no sé què puc fer. Evidentment ara tenim unes eleccions, deia el Miquel, votem aquells que en el seu programa contempli aquest tema, però és que se n'han de contemplar moltíssims i deixar de ser, si podem, en la mesura que puguem, conillets d'índies de no saber quin estatus que ens guia cap a no sé quin camí que no veig que sigui gaire bo. Només aquesta reflexió, felicitats, i penso que el que esteu dient val molt la pena escoltar-ho i prendre consciència perquè entre tots canviar una mica mentalitats, que això és molt difícil. I com deies, el fet d'integrar tota aquesta gent, a veure, si ara amb tota aquesta immigració que va arribar fa 10-12 anys i poblacions d'aquí a prop, Manlleu, Vic, en tenim moltes, ja costa integrar-les, doncs imagineu-vos el que suposa tot això. Per tant, el canvi de mentalitat nostra és vital. I acabo aquí, moltes gràcies. Bé, jo molt breument, és obvi que el fenomen dels refugiats i la crisi que s'ha derivat per Europa ha agafat els seus governs absolutament a contrapreu i no han sabut gestionar-ho. Jo personalment no m'he sentit gens còmode amb aquesta imatge d'Europa perquè no és l'Europa en la que crec i la que hauríem de poder tenir. Però la pregunta que us volia formular és fins a quin punt creieu que l'actitud dels governs europeus ha vingut molt condicionada per aquest auge tan brutal que estem veient arreu de l'extrema dreta. És a dir, avui tenim un UKIP a la Gran Bretanya creixent, amb molts altres elements a nivell discursiu, però és obvi que està creixent moltíssim. Estem veient el que està passant amb Le Pen a França, a Holanda una extrema dreta molt consolidada, a Àustria hem vist en les últimes eleccions també què és el que succeïa, a Bèlgica després dels atemptats de Molenbeek també està creixent moltíssim, i acabo amb Alemanya, que ha estat sorprenent, és a dir, en termes relatius, en absoluts ha estat l'estat que potser més refugiats sirians ha ocupat i, per exemple, el partit de la CDU de la Merkel en feudos dels seus lands en les eleccions regionals, com podia ser Baden-Württemberg, Renània, Saxònia, ha patit una davallada espectacular i en aquest cas l'alternativa per a Alemanya ha crescut notablement amb un discurs molt contundent al respecte. Per tant, la pregunta que us volia formular és fins a quin punt creieu que aquest acord que hi ha hagut a Europa amb Turquia per redirigir part d'aquest flux de refugiats cap allà ha vingut molt condicionat per això, perquè a més aquesta extrema dreta que està creixent és euroescèptica i per tant si alguna idea té és fomentar un fort nacionalisme dintre les seves pròpies fronteres i òbviament trencar els esquemes d'aquesta Europa que tots creiem que hem de seguir construint. Per tant, una mica la pregunta que us volia fer aquesta. Jo crec que és una mica un efecte dominó, perquè el documental s'explica en un moment que hi va haver un moment on Àustria va decidir tancar la frontera i a partir d'aquí tots els països anteriors a Àustria a la ruta dels Balcans van anar fent el mateix perquè sabien que no podien creuar cap a Àustria s'haurien de menjar tots els refugiats que els arribessin al país. Llavors, crec que ve condicionat per això, potser és acaben fent el que fan els altres. Si un país tanca la frontera o es mostra en contra dels refugiats, els països de la seva vora crec que per por o pel que sigui acaben actuant igual. Per altra banda, no sé si és per aquest mateix motiu o no, també és veritat que l'extrema dreta està augmentant de mala manera i això també contribueix a
a que s'hagi donat l'esquena als refugiats com s'ha fet i que els haguem tornat cap a Turquia un altre cop. I havent 28 països a la Unió Europea, trobo una mica trist que la solució hagi estat Turquia. Amb 28 països no s'ha pogut trobar una solució i s'ha hagut de recórrer a un 29è país a canvi de pactes i favors. Jo crec que després del que ha dit ell, molt poca cosa i més hi ha a afegir-hi. La prova és, com bé has dit, en un moment determinat, Alemanya és qui més acull, però en un moment determinat, en el moment que les enquestes electorals es giren totes a l'enrevés, també és el país que en fa més havia de fotre's fora. I és aquest efecte dòmino que porta tots els altres països a dir nosaltres no volem problema. Sí, per la força de la xenofòbia de l'extrema dreta, que no només la patim a Europa, en aquest país també, i per tant aquest voler-los expulsar perquè són la gent que se'ns afotrà la gent que no sé què més, no és res més que repetir un país darrere l'altre. Jo almenys ho veig així des de fora i repeteixo, d'una persona que ara porta 5 anys que no està dintre del món de la informació, sinó que l'únic que faig és intentar-me informar. Per tant, és alguna cosa que hem de fer el poble per no fer veritat aquella dita, si tu te'n recordes d'aquí, diu, varen venir al meu poble, però un camí no em buscava, no va passar res. Varen venir a la plaça del meu poble, però un camí no em buscava, no va passar res. Varen venir al meu carrer, però un camí no em buscava, no va passar res. I com varen venir a casa meva, ja no hi havia ningú per ajudar-me. Per tant, jo crec que som tots plegats que ens hi hem de posar a lluitar contra aquesta extrema dreta i contra aquesta xenofòbia. No podem permetre de cap de les maneres que el feixisme torni a governar Europa. Jo és que no hi havia més número. Aquí ens hem trobat allò que diuen los astros se encuentran, és que ens hem vingut tota l'hora. Tenim una crisi econòmica que, clar, quan les coses van bé tothom és generós, però quan una de retallar es torna egoista. Una Unió Europea que fa aigües per tot arreu, que s'està demostrant que no funciona. I per tant, l'única cosa que ara mateix jo diria que ens uneix és l'euro, perquè tot l'altre ha volat. I a sobre tenim que històricament sempre que hi ha crisis econòmiques importants augmenta l'extrema dreta. Això és una cosa, és com el que té una grip té febre, doncs això igual, sempre va junt. A la que hi ha una crisi econòmica important, l'extrema dreta, els radicalismes, l'egoisme, de fet, no és altra cosa, puja. I si això ho afegeixes a que, en el fons, si vas mirant qui mana en els països importants d'Europa, doncs no són persones, poden ser teòricament d'esquerres o progressistes, però el seu comportament a vegades recorda més un comportament conservador que no pas d'esquerres. I, per exemple, estic pensant en França, no? I a sobre afegim que durant molts anys ho han fet malament. Hem perdut molts anys. I no parlo només de Catalunya o d'Espanya, que potser és el que menys culpa té, perquè nosaltres anàvem a la cua, anàvem seguint. Però, per exemple, a França, tot el problema que s'estan trobant, o a Bèlgica, tot el problema de jihadisme que s'estan trobant, no és de la primera fornada de migrants. No són els primers musulmans que van arribar d'Argèlia, de Marroc, és la segona generació. Què vol dir aquí? Que aquí ha fallat alguna cosa, que no els han integrat. Els van acollir però no els han integrat. I aquesta segona generació es troba sense expectatives de futur, sense feina, massa temps al carrer per rebel·lar-se contra el sistema i a vegades amb poca preparació intel·lectual o cultural, o com no se li vulgui dir, amb famílies desestructurades que són carn de tota aquesta gent d'extrema dreta que per mi són aixalarats, per no dir una cosa més grossa,
que van a captar-los i que són carn de canó per ells. O sigui, ens ha coincidit que ho tenim tot en contra i que a sobre estem tan cansats i tan esgotats dels nostres propis problemes que no estem reaccionant. I això és el que a mi em fa més por. Molt bé. Jo estic totalment d'acord amb l'anàlisi que heu fet. Suposo que tots teniu molt d'interès pel tema, però hauríem de plegar perquè a les 10 tenim una altra sessió. En aquest cas, la pel·lícula que es passarà serà Cafana, una pel·lícula del 2016 de la Sílvia Venegas i del Juan Antonio Moreno, i que tracta també el tema dels refugiats, en aquest cas dels refugiats saharauis, d'aquest poble que ha estat durant tants anys sense pàtria, que encara està en aquesta situació i que crec que és una pel·lícula que ens pot interessar molt a tots. A més, tenim ara la degustació de galetes i el cava, que el Quim ens ha promès, ell no hi pot ser, però en nom seu us convido a tots que puguem fer això sense oblidar-nos d'una cosa que penso que és molt important, que ha dit el Miquel i que crec que tots els que estem a la taula i també els que estem aquí baix ho compartireu, que és que això ho canviarem. La gent, nosaltres ho podem canviar, votant i actuant, enteneu? És a dir, no podem deixar tot en mans dels polítics, per molt importants que siguin. És a dir, és també responsabilitat nostra, d'acord? Només volia dir-vos això.